È una mica complicat això. Ha parat, sí, ha parat.
Ara ja estic.
Sì, un semicorcello. Volia comprar puros, em sap greu perquè ja no compraré Aquest any m'ha anat bé. Vols que hauríem de... Va.
consellera, el president de la Diputació, un president del Consell Comarcal, alcaldes, tota una tradició albanera, de manera de fer, de ser, i que gràcies a tot això cada any vivim i sentim el Vall dels Pabbordes sovint, perquè la comarca és un endavant i els veïns i veïnes de tots els nostres pobles d'alguna forma també saben. La consellera del Secretari de l'Alimentació i Hisenda Rural. I amb en Martí hem pogut compartir uns quants. Per tant, moltíssimes gràcies, Martí. Ara, doncs, en aquesta nova vida que t'espera, també siguis molt i molt feliç. Estic segur que no deixaràs de, no sé si de dirigir o de tocar, però bé, en tot cas, estic segur que això en tot cas serà per millorar i perquè puguis fer el que no has pogut fer i que evidentment has de fer. Si us sembla, i dono la paraula si ho considereu. Bona nit a tothom. Jo em repeteixo de les paraules que ha dit abans ell, que els que ara pleguen els Pabbordes s'emporten el bany dels Pabbordes en el cor. Evidentment que jo també me l'emporto, però no solament el bany dels Pabbordes, sinó tota una sèrie de vivències de personatges d'aquí de Sant Joan, d'històries, perquè vaig començar venint aquí l'any 1988, ell ha dit 33 anys. Jo sempre dic 33 anys menys un, el de l'any passat. Vull dir que no dic 32, no ho dic 33 menys un. I llavors, doncs, m'ho he passat molt bé aquí amb vosaltres. Aquest ofici de músic sempre m'ha agradat. I llavors, doncs, agafes unes vivències per tot on vas. Ahir érem a Sant Sadurní d'Anoia, avui som aquí a Sant Joan de les Abadeses, demà som a la Granadella, per allà a Lleida, i per tot trobes, doncs, gent, com diu el foraster, molt i molt bona gent. Per tant, aquí, a Sant Joan de les Abadeses, sou molt bona gent. Hem dit que s'ha dit molt breu, la consellera ha dit 30 segons, jo he dit un minut, però ho farem així. En tot cas, escolteu, jo estic molt feliç i agraït que m'hagi convidat, alcalde. Realment no he vist el president venir un dilluns al vespre, perquè ell em va dir vine diumenge, però diumenge jo ja vaig dir no, vindré dilluns, no ho hem encertat. Però venir a Sant Joan aquest dia i passant-ho tan bé i disfrutant tant, jo t'ho agraeixo enormement. A vosaltres, felicitar-vos perquè mantenir aquesta tradició i aquest mestino i sentiment és el que toca i vosaltres això ho feu. I sobretot no ho perdem mai. No perdem mai inclús de fer aquesta tradició, perquè al final som el que som perquè som capaços de mantenir les tradicions, de reviure el passat. I un poble que reviu les tradicions, viu el passat i el viu com vosaltres, apassionadament, no només ens feu feliços, sinó que feu que aquest país prosperi i progressi durant molts anys. Per tant, moltíssimes gràcies.
ens n'oblidem. No sé si ens en podem oblidar del tot, però en tot cas millorem. Això que feu llarg, espero que m'inviteu. President de la Diputació, president del Consell, diputat i alcaldes, que també ens acompanyeu, regidors i regidors, pavordes i pavordeses, Jordi i Laura, que això s'ha acabat. Com l'alcalde ho porteu dins el cor. Martí, un plaer. De fet, tu no ho saps, però jo tenia vist perquè també he vingut molts anys. A vegades, diguéssim, per gaudir de la festa des de l'altre cantó, i moltes vegades ho he fet com a alcaldessa, ho he fet com a diputada, ho he pogut fer també més d'una ocasió com a conseller del govern del país, doncs ser avui a Sant Lleó. I li comentàvem amb el president, i ho parlàvem també amb l'alcalde, amb el Jordi, i us ho vaig dir, em sembla, en una altra ocasió, i ho puc dir, vull que no hi ha premsa, diguéssim, hi ha una càmera, però no sé de qui és, és local, si és local ho podem dir. Fa envejeta, els de Ripoll, això, fa envejeta. És una envejeta bonica i sana. Nosaltres tenim un ball que va néixer l'any 2003 i que no ha arrelat ni de bon tros com el Ball dels Pavordes. Ni és una història tan viva com el Ball dels Pavordes. Ni tan sols tenim un llibre custodiat que només surt el dia, o els 2 dies, no, de fet només el 5 d'avui, doncs l'últim dia que es balla al Ball dels Pavordes. Això és història viva, això és vivacitat, tenim moltes altres coses no tenim sempre. Però aquesta és bonica, no? I a més em consta, perquè conec alguns dels que han ballat al Ball dels Pavordes i alguns dels que el balleu enguany, com ho viviu i com ho sentiu. I això no té preu, no té preu en absolut. Aquells que heu tingut l'oportunitat de ballar-la, aquells que la continuareu ballant i aquells que esperen ansiosament com a santjoanins i santjoanines per poder-la gaudir en aquesta plaça. També us he de dir que jo no havia escoltat mai tants aplaudiments com avui. No sé per què, no sé si és perquè l'últim dia treballava amb la Laura i el Jordi, o perquè ahir va ser un ball intermitent, o perquè feia un any que no es ballava. Però en qualsevol cas, això viviu, sentiu, els del Marc també ho sentim i ho vivim segurament diferent, però amb aquesta enveja que també ens fa sentir orgull o orgullosos de tenir un poble a 10 quilòmetres de la capital. I que realment ho feu molt bé, sou capaços de mantenir, no només de mantenir, sinó de fer créixer també el coneixement, amb les aportacions del Jordi, amb un programa de festa major cada any exquisit i preciós, i que d'això sabeu i s'ha de reconèixer. És a dir, que felicitats i que acabeu de gaudir d'aquesta festa major. Moltes gràcies. Vale, just els regidors, no ens movem nosaltres. Les caretes, són fotos per la família. Ara ja